que se'ns han fet molt grans. Volia donar les gràcies a tot l'equip educatiu de l'escola per la seva dedicació als nostres nens i nenes i per tota la feina que hem fet en ells. Volem fer una menció especial a la nostra tutora, la Carol, de la que tots els nens estan enamorats, per tota la paciència i el seu bon fer amb els nostres nens i nenes, pels consells i les aplicacions que ens ha fet amb pares. I volia comunicar que durant aquest any t'has convertit en un membre més de la nostra llar. I probablement el teu nom és el que més ha sonat. La Carol diu, avui la Carol, això li diré a la Carol, faig un gust per la Carol. En resum, almenys el nom que més ha sonat a tota la família. Per això, passa't amb amics, sisplau. Els nens es faran entrega d'un bat de l'acord. Me l'acomodo. Ara sí. Thank you.